Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé? Segur que sí, doncs jo també, Kira F. Snyder, i avui us porto un nou vídeo que és la segona entrega del viatge de vacances, però abans volia comentar una coseta del vídeo de la salutació motera, que heu participat poc, l'ha vist poca gent, suposo, vull pensar que és perquè són vacances, però l'ha vist molt poca gent, i dels que l'han vist, doncs sabreu que us feia una petita pregunta, d'aviam si endevinàveu a quina carretera estava. Donaré una altra oportunitat perquè de moment no hi ha hagut gaire participació, però si veig que a la pròxima funciona millor, doncs ho seguiré fent. La qüestió, que de 3 persones que ho han intentat, doncs no l'ha encertat ningú, però el que més s'ha costat és el Guillem Pàmies, que va comentar que era la carretera que va de Borredà a Alpens i a Sant Agustí de Lluçanès. És just al costat, és la carretera que va de Ripoll a Borredà. Però t'hi ha costat molt, Guillem, ets el que tindrà el premi, que el premi és un aplaudiment. Ja està, res més. Però gràcies per participar, Guillem, una abraçada forta. Continuem amb el vídeo, heu vist com he muntat les alforges, una bestiesa, són 13 minuts reduïts en 27 segons, però són 13 minuts. Vinga, res, l'última cosa que us vull explicar abans de continuar amb el vídeo és que, com molt bé haureu vist en el títol, és un vídeo interactiu, vosaltres escolliu quina ruta farem. És una cosa que he intentat, un experiment que estic intentant fer, que és això, per intentar fer-ho una mica més amè, una mica més divertit, és quan acabi aquest vídeo vosaltres podeu escollir com continua la ruta, quines rutes faré amunt, quines rutes faré avall, posar-hi l'ordre i llavors, si no voleu fer més rutes, us en podeu anar a casa. Vale? Espero que us agradi molt i arrenquem vídeo, vinga! Guapo aquest joc, tu! Farem una parada, Ets aquí l'ombreta, merda, no li creus enrere. Ok. Penso que és perquè el coixí era massa tou. El matalàs està molt bé, però el coixí era massa tou per mi, el meu gust. Vamos! Casa aquí, born to be wild. Bueno, hem parat aquí a Molina d'Aragó, a petició especial de la meva dona, perquè estem a punt d'arribar al poble de la seva mare i vol que gravem tot el vídeo del camí, perquè és un camí preciós, realment canvia, ja deixa de ser meseta seca i secarral i passa a ser, doncs, Alto Tajo i, com es diu?
Parc nacional, ben verdet, ben maco. Però no el gravem pel YouTube, el gravem per nosaltres. Sí, però també hi haurà un tros de YouTube, tinc clar. Sí, pero... Es un vídeo casero para nuestros hijos. Hola hijos, no sabemos cuándo vais a salir ni cómo os vais a llamar, pero este vídeo va por vosotros, lo que nunca más podremos hacer cuando estéis en nuestras vidas. Home, fills, no sé per què la vostra mare de tant en tant fot parlar en castellà i tant m'aniré bé. Però bueno, tampoc no us jutjareu per això, vale? Us estimo molt la vostra mare. Mira que treu el cap, carinyo. Ai,